Celil Refik és considerat un dels millors guitarristes de la seva generació i el proper dimecres tindrem l'oportunitat de presenciar la seva virtuositat en directe al Mediterranean Guitar Festival de Castelló d'Empúries. Aquest talentós músic de renom internacional va guanyar el prestigiós concurs de Guitar Foundation of America el 2012, considerat un dels millors concursos de guitarra del món. A més del seu èxit en competicions internacionals, el 2017 Celil Refik va ser reconegut com el millor artista revelació dels premis Donizetti Classical Music Award d'Istanbul. El seu talent i la seva habilitat a la interpretació de la guitarra clàssica i el situen com un referent al món musical. A més de les seves proeses en escenaris internacionals, Celil Refik ha enregistrat projectes amb reconegudes discogràfiques, consolidant així la seva reputació com a músic d'excel·lència. La seva tècnica impecable i la seva interpretació emotiva fan de cada actuació una experiència única i inoblidable. Amb l'actuació de Celil Refik al Mediterranean Guitar Festival, el públic tindrà l'oportunitat de gaudir de la destresa i l'expressivitat d'un dels millors guitarristes de la seva generació. Animin-se i participin en aquesta actuació única i deixis captivar per la màgia de la seva música.